Deia, tothom és conscient de la manera dramàtica com va morir el president Companys, després d'un simulacre de judici sumaríssim, però sabem poques coses més a part d'això. El president màrtir, el que enguany fa 70 anys de l'afusellament, mereixia no només l'exposició, que després inaugurarem, sinó un record, aquí tenim experts que ens explicaran alguna cosa, i sobretot, tal com jo ho veig, el fet de que sobre aquesta exposició s'hagin elaborat materials didàctics perquè a les escoles es recordi el paper que va jugar importantíssim a la història de Catalunya i la trista manera com va morir. Jo voldria donar la paraula al doctor Carles Santacana, que és catedràtic d'Història Contemporània de la Universitat de Barcelona, que ens parlarà del paper de Lluís Companys en la història de Catalunya. Endavant, quan vulguis. Perdó. Tant per raons de temps com per raons d'oportunitat, entre altres coses perquè aquí fora hi ha una exposició que ho explica magníficament i gràficament. Però sí que pensava que en aquest del paper, en aquest títol del paper de Lluís Companys en la història de Catalunya, sí que potser seria adient fer un parell de reflexions sobre el personatge i sobre l'època, perquè a vegades tenim algunes temptacions, no tant els historiadors, però a vegades alguns opinadors que en definitiva doncs creen, no? Creen la idea o transmeten a vegades més que els propis historiadors les idees que anem formulant sobre determinats personatges, doncs que es descontextualitza en els personatges, se'ls treu de l'època en què van viure i es jutja, es tendeix més a jutjar vist amb els ulls d'avui el que van fer en altres èpoques, que em sembla que és una manera injusta de tractar tothom, no Lluís Companys, tothom. Perquè nosaltres ara, des del sofà de casa, veient o llegint no sé quants llibres, per exemple, després m'hi referiré sobre el 6 d'octubre, doncs és molt fàcil dir això és un error, aquí es van equivocar, aquí tot això és molt fàcil. Quan les decisions s'han de prendre en poquíssim temps, quan les variables que hi ha sobre la taula són molt més complicades que les que tenim nosaltres ara i això que ens sembla que són complicades les nostres, doncs imaginin-se fins a quin punt, diguem, podem ser injustos, insisteixo, no amb Lluís Companys, sinó en conjunt. Per tant, la història de Lluís Companys és la història de la Catalunya del període d'entreguerres. I quan diem entreguerres vol dir això, vol dir que estem parlant del període entre la Primera i la Segona Guerra Mundial i per tant que estem fent referència no a un període de la història de Catalunya únicament, sinó de la història d'Europa, que és especialment convuls, que és un període especialment tens. De fet, ara els historiadors contemporanistes parlem amb tranquil·litat d'un període de guerra civil europea que va des de 1917-18 fins a 1945 i que fins i tot encara en el final de la Segona Guerra Mundial encara s'allargassa, per exemple, amb la Guerra Civil grega. Tot això és el mateix, pren formes diferents, però és el mateix. I per tant també ens fa menys peculiars. Això també és una cosa que amb el temps haurem d'anar veient, que som menys peculiars del que ens hem pensat o ens han volgut fer creure alguns. És evident que la forma en què va morir Lluís Companys, i ara s'hi referia ja només en les paraules d'obertura en Joan Domènech Ros, doncs evidentment aquesta manera en què va morir condiciona en gran mesura la manera en què s'ha produït totes les mirades històriques respecte al personatge, però que també té un altre efecte col·lateral que no és positiu, que és que deforma també en part la seva vida. Deforma perquè és tan impactant aquest final tràgic que en bona mesura amaga la seva obra anterior o la seva trajectòria anterior. De fet, hi ha molts companys, no n'hi ha un, n'hi ha molts. Estem davant d'un activista, en diríem ara en paraules actuals, d'un activista social i polític
que a partir d'una determinada sensibilitat política s'enfronta a tot allò que ell vol combatre, que considera injust. I per això pren moltes formes. Hi ha un company, per exemple, molt desconegut, líder dels estudiants de la Universitat de Barcelona. Ningú ha estudiat això, per exemple. Hi ha un company que és advocat de líders sindicals. Ha estudiat poc. Hi ha un company que fa del periodisme una forma de combat polític, que ha estat estudiat en una tesi doctoral que, per vergonya de tots, és inèdita encara. Hi ha un company diputat republicà pel districte de Sabadell. Hi ha un company, ben estudiat en aquest cas, membre fundador de la Unió de Rabassaires, amb una molt bona tesi doctoral. Tot això, són diversos companys abans que entri en la dinàmica política institucional en què arribi, diguem, fins i tot a tenir poder. Tot això és abans de la fundació d'Esquerra Republicana el 1931. Sense aquest bagatge en què, com he volgut fer notar, hi ha alguns aspectes que són molt poc coneguts de la seva vida, sense aquest bagatge seria impossible entendre el paper que va tenir ja el 1931. Perquè val la pena tenir present que l'arribada al poder el 1931 d'Esquerra Republicana no només era, que és el més fàcil d'identificar, un canvi d'hegemonia dins del catalanisme o era també un canvi naturalment ideològic, sinó que també significava un trencament amb les formes de fer política. Què vol dir? I fixeu-vos que, així com en molts aspectes s'ha volgut presentar sempre com a personatges clarament diferenciats, Macià i Companys, si tenien alguna cosa que els feia, diguem, que els feia pròxims, era precisament que eren persones que en un moment determinat havien pres del compromís polític amb tot el risc que comportés i que simbolitzaven l'activisme, insisteixo, fos quin fos el risc que corrien. Això no s'assemblava en res a altres líders que representaven la mateixa sensibilitat política però que actuaven d'altres maneres. Això no té res a veure amb els que pensaven que complotaven per la República a les sales de l'Ateneu Barcelonès, posem per cas. Era una altra forma de fer política i que només s'entén en funció d'aquest bagatge anterior, d'aquests companys, insisteixo, més o menys uns desconeguts del tot i en uns altres casos poc coneguts. Per això és un personatge polièdric, és un personatge que té moltes cares, que s'ha d'adaptar a circumstàncies polítiques canviants, que viu ja en pròpia pell la repressió abans del que serà la seva fi definitiva, no? Empresonat a Mahó, per exemple. És en funció ja d'aquests companys, insisteixo, més desconeguts. Després hi ha el company de l'època republicana, el company més conegut. I voldria cridar l'atenció sobre una qüestió. Poques vegades es fa referència a l'obra de govern vinculada, en aquest cas, a la seva figura. Els polítics normalment se'ls valora, doncs, han manat aquest temps, han fet aquestes coses. En el cas de Companys no és una valoració d'una obra de govern, sinó una valoració de què fa en tres dies. És a dir, la visió que tenim de la seva acció política està vinculada a algunes jornades històriques. I específicament això és el que mana sobre tot el que va fer, el que ens genera la imatge sobre la seva persona. Clar, és que en molt poc temps en va viure moltes. 14 d'abril de 1931. I la suposada, m'ha sorprès, que encara fa poc temps, encara s'ha tornat a intentar revifar la seva suposada tensió amb Macià. Hi ha el company del 6 d'octubre, el més conegut de tots, combatut unànimament, assenyalat com a culpable. Hi ha el company del 19 de juliol,
suposadament també rendit als anarquistes responsable d'una revolució que, com totes, generen els seus excessos. I finalment, clar, hi ha els companys de l'exili, de la detenció i de l'afusellament. 14 d'abril, 6 d'octubre, 19 de juliol. Moments en què la història canvia per decisions que es prenen en un moment determinat i que tenen enormes conseqüències. És que companys, quan actuen aquestes dates, jo ara no entraré naturalment a repassar la seva acció en aquests moments, no? Però com a reflexió, és que quan actua Companys actua sol, actua al marge del que era el món de la seva època? No ho fa en cap cas. Si nosaltres repassem una mica què està passant en aquell moment, no només a Catalunya ni només en la República Espanyola, sinó a l'Europa del moment, aleshores podem valorar segurament amb més calma les accions que Companys pren en aquell moment. Perquè insisteixo en que els fets es produeixen amb una rapidesa i una radicalitat difícil d'entendre moltes vegades per nosaltres i que fan que aquell somni republicà tan anhelat durant molt temps doncs comencés a viure amb enormes dificultats. Clar que què passava en el món? Doncs en el món resultava que en aquest període, que jo abans em referia de la Guerra Civil Europea, que és la que viu Companys, doncs van sorgir règims com la Unió Soviètica, que tampoc no és cap broma històricament, o el nazisme, que tampoc no és cap broma, tot això va passar en el mateix moment. I sense entendre que aquests fets es produïen alhora, que generaven reaccions en els que actuaven en la política també a Catalunya, no entenem ben bé el personatge o li volem, diguem, el volem carregar d'unes responsabilitats històriques que segurament són, crec, en aquest sentit, excessives. Aquest sintètic repàs de quatre qüestions bàsiques, no?, d'aquests companys desconeguts per una banda i després de, que quan parlem de l'etapa republicana, quan és un polític a l'ús, podríem dir-ne, a l'ús dels anys 30, que no és com el d'ara naturalment, però un polític institucional, el jutgem per unes jornades, per unes decisions, diguem, molt específiques, doncs fa, lògicament, que Companys, més enllà ara de la història real, en això que ara en diem memòria, l'imaginari col·lectiu català, sigui un personatge controvertit. Han passat molts anys des del final de la dictadura perquè el seu nom es vagi fent un espai fins i tot en la divulgació més elemental de la història de Catalunya. I, de fet, l'exposició que avui es presentarà és una mostra d'això. Quantes exposicions sobre Lluís Companys s'han fet des de 1975? Tant és des de 1977, des de 1980. L'única exposició que va fer la Generalitat amb, diguem, a posar i fins i tot esmerçant-hi molts recursos va ser una exposició que tractava exclusivament de l'exili i mort de Lluís Companys, organitzada en el seu moment per Josep Benet quan era director del Centre d'Història Contemporània de Catalunya. El president màrtir només ha merescut algunes iniciatives i poques d'aquest nivell. Per què? Insisteixo, perquè és un personatge controvertit. Fins i tot quan se l'ha volgut honorar donant-li, posant el seu nom en algun espai públic rellevant i algun espai públic de projecció, la decisió ha estat objecte també de controvèrsia. No cal recordar, no és tan llunyana la polèmica en relació a l'estadi olímpic Lluís Companys de fa uns anys i, si volguéssim continuar per aquest camí, seria interessant analitzar la polèmica i a quin personatge el contraposava aquesta polèmica. Perquè els que volien que no es digués Lluís Companys no és que volguessin que es digués, és a dir, no ho sé, algun nom més o menys neutre, sinó que en nom de la democràcia volien posar-li Juan Antonio Samaranch. Per tant, quan passen aquestes coses han passat al nostre país no fa tants anys, no són tan llunyans, em sembla que el contrast entre aquests dos noms ja ens mostra bastant les limitacions d'això que en diem la memòria històrica i sobretot d'una visió prou àmplia
del passat del país. Per això Lluís Companys ha hagut de pagar el preu que el nostre país s'ha produït precisament per no haver pogut assumir de manera clara, amb tots els matisos necessaris, la complexitat de la nostra història. Més enllà de llistes que no cal fer de bons i dolents, intentar entendre què va passar en unes èpoques determinades i intentar entendre com en realitat això formava part de la contemporaneïtat europea. Recentment, l'historiador Joan Escolies ha escrit un llibre, per altra banda molt interessant, que es diu s'intitula Evitar l'error de Companys, Tarradellas i la lliçó dels fets d'octubre. És un llibre molt útil per entendre, no Companys, per entendre Tarradellas, que és del que s'ocupa, i en aquest sentit és interessant. És a dir, quina lliçó política va treure Josep Tarradellas mentre era a l'exili, tenia moltes hores per pensar, sobre el 6 d'octubre. I aleshores va arribar a la conclusió que l'error de Companys no era la radicalitat, l'error de Companys era haver supeditat, segons creia ell, la política catalana a l'espanyola. Aquesta era, diguem, l'element, diguem, realment important. Està molt bé que Tarradellas pensés i escrivís això i que d'altres persones hagin tret i escrit les seves reflexions polítiques sobre el 6 d'octubre. Però nosaltres, el 2015, jo crec que el que ens ha d'interessar més és, no tant ara, per exemple, l'any passat, amb motiu de que eren els 70 anys, no?, dels fets d'octubre, també van aparèixer molts articles fent paral·lelismes amb la situació actual que no serveixen absolutament per res, perquè la situació d'aleshores i l'actual no s'assembla absolutament en res. El que ens ha de servir és per entendre per què va succeir, perquè els personatges que en aquell moment havien de prendre decisions es van trobar davant de determinades tessitures, etc, etc, per entendre, penso, més que no pas per jutjar, el Companys de 1934. 1934, per altra banda, el mes de febrer de 1934, les lligues d'extrema dreta franceses es van aixecar en armes a París. Això aquí ningú ho diu. 1934, el mateix mes de febrer, a Viena, hi va haver durant una setmana catòlics i socialistes a trets. Va durar tot una setmana. Simplement em sembla que és important tenir-ho present, perquè no estem sols al món, ni ara ni aleshores. I per entendre, insisteixo, els comportaments polítics, cal entendre quina era la complexitat d'aquella època, o el que a vegades no, els historiadors en diem el clima de l'època. Era aquest i no un altre. Per tant, jo el que penso és que historiogràficament hem d'aprofundir i superar al mateix temps molts clixés que s'han utilitzat en relació en el període de la República en general, però sobretot a l'actuació de Lluís Companys, perquè les circumstàncies en les que va haver d'enfrontar-se eren circumstàncies molt i molt difícils i molt d'una societat amb un enorme grau de tensió. Naturalment, tot això ha portat a que Companys hagi estat un personatge, ja ho deia abans, controvertit, més que controvertit, incòmode. Un personatge incòmode. Pel franquisme, naturalment, perquè el va fusellar. I el va fusellar perquè, malgrat el que molts deien i dubtaven del seu catalanisme, finalment era el president de la Generalitat de Catalunya i representava, i per això van afusellar, representava la voluntat d'autogovern dels catalans. Pel catalanisme que es volia més assenyat, perquè consideraven a Companys un arrauxat, una persona que aquest activisme, diguem, desbordava el que hauria de ser un correcte ús del món de la política. Pel món conservador, perquè era republicà, i republicà volia dir laic, en un moment de confrontació entre el món laic i el món catòlic, i perquè a més, aleshores, si era maçó, bueno, totes aquestes coses, no? Massa contradiccions entre creuades, tenim totes les contradiccions de la societat catalana en el cas de Companys. I per això, la solució durant molts anys, per això, Josep Benet va organitzar l'exposició que va organitzar, la solució era parlar de Companys a partir de 1939. Exili i mort de Companys, perquè això, excepte els franquistes que el van afusellar, posava d'acord a tothom.
Companys era, per tant, el president màrtir. I, naturalment, jo no estic aquí per dir ni que Companys no era el president màrtir, naturalment que ho va ser, ni per negar el valor d'això, naturalment que el té. Però sí per dir que em sembla injust, i injust per la història del país, i injust per la seva pròpia trajectòria, que parlem només d'això. I que em sembla que val la pena que d'una vegada per totes Companys sigui estudiat de la manera més global possible, veient que és aquest personatge polièdric i sense tenir por a analitzar les contradiccions en les que es va moure, perquè eren les contradiccions de la societat catalana i de la societat europea de l'època, perquè no hi ha d'haver més problemes a tractar-ho. I perquè és una persona que precisament perquè va tenir tots aquests àmbits d'actuació ens mostra les llums i les ombres d'una societat en ebullició. Perquè en definitiva, si el 39 i el 40 va ser fusellat és perquè això de la generalitat que deien quan el van agafar a França, això era important. I era important no perquè fos un nom, era important perquè darrere ja s'havia demostrat una voluntat de què? D'un poble que havia fet moltes passes polítiques per arribar a aconseguir aquest grau d'autogovern. Per tant, d'aquesta societat en ebullició. Aleshores, jo crec que el que hem de fer és intentar aprofitar ja d'una vegada per totes, doncs, deixar-se de pors, de visions massa, diguem, limitades del personatge, perquè Companys dona per analitzar el conjunt de la Catalunya d'aquest període d'entreguerres, que és una Catalunya, com deia abans, convulsa, complicada, però és com és Europa, com era l'Europa d'època. Sense la voluntat ni de justificar tot el que va fer, que no es tracta ara de justificar, però tampoc de, diguem, aïllar-lo del context i carregar-li tots els morts, com moltes vegades s'ha fet. Jo crec que s'ha de fer justícia analitzant-lo conjuntament. Per tant, jo crec que exposicions com la que avui es presenta aquí doncs són una bona manera d'anar aproximant-se al personatge, que aquests s'ha fet referència, no, a uns materials pedagògics, de fer anar fent arribar a generacions, a les noves generacions de catalans, l'existència de personatges com aquest que són importants per ells mateixos, però pel que representaven i pel que són de significatius d'una societat catalana, jo deia, en ebullició, en marxa, una societat catalana que es mou, que no era passiva, que començava, va despertar una consciència i va intentar, malgrat que ho tenia tot en contra, perquè clar, intentava fer tot això, fixeu-vos, és un problema de la República en general, no? Intentava fer tot això quan Europa anava tot a l'inrevés, no? La República Espanyola el 1931 va arribar just en el moment que comença l'ascens de tots els totalitarismes, de dretes i d'esquerres. I l'any 38-39 Europa només quedava Gran Bretanya i França i poca cosa més, i tota la resta ja eren feixistes directament o parafeixistes. Això va passar només en aquells anys, en què aquell país endarrerit en el qual nosaltres hi havíem de participar, no? Doncs resulta que per una vegada va dir que donava un pas al davant, no? I el pas al davant el va donar just quan el món, Europa i el món, anava al revés, quan la idea de democràcia estava absolutament desprestigiada. Per tant, aquest és el context, em penso, en el que hem d'entendre, doncs, l'acció de personatges com Lluís Companys. Gràcies. Gràcies. Dono la paraula a la senyora Montserrat Cubero Ferrés, que és historiadora i museòloga i que ha comissariat l'exposició que veurem després. Endavant. Bé, ha estat magnífica la síntesi que ens han fet en Carles de la figura d'en Companys. I realment a l'exposició també volíem reflectir aquest company multifacètic que ell ha anat comentant. Aquest projecte va néixer l'any 2009 quan vam començar a tenir la possibilitat, el privilegi, de poder entrevistar alguns testimonis de la Guerra Civil que encara estaven vius a la localitat del Tarròs i de Tornabous. A partir d'aquí, l'any següent, el 2010, quan es celebrava el 70è aniversari de l'afusellament de Lluís Companys, el Consell Comarcal ens va permetre de poder fer aquesta exposició que avui us presentem, una exposició que ja va néixer com una exposició itinerant.
I per què ens vam plantejar la possibilitat de fer una exposició? Doncs primera, perquè vam constatar que a nivell popular, malauradament i dolorosament, i es pot dir fins i tot cruelment, la figura de companys a la majoria de la ciutadania, o almenys a un nombre important de la ciutadania, ha arribat d'una manera molt distorsionada. Companys va ser, a més d'una persona que va liderar durant bastants anys bona part de la política catalana, va ser també objecte de moltes campanyes de difamació. I sobretot durant el franquisme, evidentment, la seva figura va estar molt denostada. El terrible és que això ha arribat a molta bona part de la nostra ciutadania, que associen tots els fets del 19 de juliol del 36 amb la figura de Companys com si hagués estat ell l'instigador de tota aquella revolta, de tot aquell munt de violència que es va generar. Contra això, contra aquesta visió distorsionada de Lluís Companys, van voler crear l'exposició. Amb una colla de col·laboradors científics, entre els quals hi havia en Carles Santacana, vam començar a aprofundir en la figura del president. I vam anar trobant les diferents facetes, a desenvolupar les diferents capes del president. I gràcies a alguns testimonis orals que encara l'havien conegut quan eren molt petitons i estaven vivint els fets de la Guerra Civil i apareixia per allà el president de tant en tant en alguna visita, els records que tenia la família de la seva infantesa i alguns detalls que hem anat podent copsar i a trobar a diferents biògrafs que esmenten diferents moments de la seva vida, hem pogut arribar també a la vessant més interior del president Companys. Per un costat volíem incloure en l'exposició totes aquestes facetes, el Companys periodista, el Companys advocat defensor dels treballadors, el Companys que, com que tenia uns orígens agraris, era molt sensible per als problemes del camp i dels jornalers i va crear la Unió de Rabassaires, totes aquestes vessants del Companys que avui podríem considerar que era hiperactiu perquè realment va arribar a fer una quantitat de coses impressionant. A part d'això, el que més ens interessava era realment copsar la personalitat subjacent en aquest personatge que va esdevenir públic. I quan anàvem descobrint aquests matisos i anàvem descobrint la generositat, el desinterès per als béns econòmics, tot un munt de valors que després es traslluessin a la seva activitat política, en el seu posicionament en determinats moments difícils com ens ha relatat el Carles. Aquests valors els volíem posar també de relleu a l'exposició. Per això hi trobareu, per un costat, el relat dels fets, de la seva activitat, però també alguns matisos, alguns detalls d'aquesta personalitat subjacent, perquè són els que realment expliquen com era Companys, com va viure i com va acceptar la mort. L'exposició és itinerant, com hem comentat. Intenta també donar al visitant les eines perquè pugui treure les seves pròpies conclusions. Hi ha moltes cites del propi Companys, cites de persones contemporànies que explicaven un fragment del discurs de Companys o algun detall sobre ell, etc. Perquè sigui el mateix visitant el que pugui, perquè siguem tots nosaltres els que puguem treure al visitar l'exposició les conclusions sobre qui era i com era Companys. Ens interessava molt també de poder aportar aquests elements que les fonts orals ens havien llegat. Petits elements, però realment reveladors de la personalitat del president. I també vam poder incloure en aquesta exposició moltes imatges del fons de l'Arxiu Montserrat Tarradellas, del fons de l'Arxiu Nacional de Catalunya i després d'altres fons dispersos per diferents arxius catalans que hi hem pogut anar incloent. També vam tenir la sort que l'any 2010 hi havia hagut una persona que avui tenim aquí entre nosaltres, en Joaquim Eloi, que havia fet unes grans troballes de documentació relacionades amb l'expedient de Carme Ballester, la vídua del president, quan va intentar que el govern alemany li concedís una pensió com a víctima del nazisme. Vam tenir la sort que la generositat d'en Joaquim ens va permetre veure aquests documents abans que els pengessin a la seva web, que tenen una web que és tota un pou de ciència, un pou de documentació, memòria.cat, i amb això vam poder acabar de completar aquesta visió del Companys interior. Amb tot això vam preparar aquesta exposició.
Val a dir que partíem d'una visió de companys molt neutra quan vam començar el projecte, però confesso, i sense cap vergonya, que vam acabar admirant el president Companys. I aquesta exposició intentarà itinerar per totes les ciutats catalanes que la vulguin, perquè considerem que és un deure de tots els catalans recordar els nostres màrtirs, recordar no únicament els que coneixem com el president Companys, com el Rafael de Casanovas, sinó els milers i milers de catalans que al seu costat van morir i ningú els recorda. Companys va tenir una mort heroica, però molts altres també durant aquells anys. Doncs res, moltes gràcies. El Consell Comarcal de l'Urgell ha tingut responsabilitats evidents, tal com es veia en l'audiovisual i en l'exposició. Donaré ara la paraula a l'il·lustríssim senyor Salvador Bonjoc i Guim, que és president del Consell Comarcal de l'Urgell. Endavant. Molt bona tarda a tots i a totes. Primer que tot, agrair avui aquí a l'Institut dels Estudis Catalans per obrir-nos la porta de casa seva i molt especialment al seu president, el senyor Joan Domènech Ros, per oferir-nos l'oportunitat de presentar aquesta exposició avui aquí a la nostra capital del nostre país, que és Barcelona, i poder conèixer una miqueta més el nostre president, un president que, com s'ha dit abans el meu interlocutor, el Carles Santacana i la mateixa Montserrat Covero, un president que potser el tenim tots una mica, no l'ha tractat bé la història, el tenim una mica oblidat, inclús no es passa a nosaltres a la mateixa comarca de l'Urgell, no? El tenim una miqueta apartat per les circumstàncies que ens han comentat o per les vivències o pels moments que es va viure en aquell moment tan tràgic. El Consell Comarcal de l'Urgell sempre vam apostar pel nostre president, l'únic president que tenim, que ha sigut l'única persona que ha arribat a la presidència de la Generalitat en uns moments difícils i complicats de la nostra història, pràcticament podem dir més recent, perquè estem parlant de 75 anys en la història, és com aquell que diu fa 4 dies quan parlem d'història, però sempre hem tingut aquesta inquietud des del Consell, d'aquí això, aquesta idea que va sortir el 2010, ai, el 2009, que va fraguar el 2010, com va fer 70 anys de la mort del president, i ara avui, després de 5 anys, el 75 aniversari que celebrarem, per dir-ho d'alguna manera, o commemorarem, més ben dit, aquest tràgic assassinat, jo el diria assassinat, del nostre president màrtir, el senyor Lluís Companys, crec que és molt important que avui això estiguem aquí per difondre la imatge del nostre president, per donar-la a conèixer una miqueta més. Crec que tenim molta feina a fer al nostre territori de conèixer aquest president que va morir per tindre un ideal, per defensar la seva terra, la seva gent i per estimar Catalunya senzillament. Per bé o per mal, es pot jutjar, com s'ha dit, de moltes maneres. Va viure una situació difícil, potser va anar una miqueta contracorrent dels mons que hi havia o del món que hi havia en aquell moment, que anava una miqueta a l'inversa del que passava a l'Europa d'aquella època. Però bueno, ell va ser un defensor de la nostra democràcia i de les llibertats del nostre poble. I jo també voldria recordar, no voldria despedir-me abans de vostès, perquè tampoc no mai d'estendre massa, perquè em sembla que ja s'ha dit moltes coses del president i crec que haurem de dir moltes coses. Jo ara aquests dies que he tingut la sort, o m'he tingut una mica de temps també, que a vegades costa de trobar, de llegir una miqueta la seva biografia i algun llibre que he llegit també, hi ha unes paraules que va tindre abans que l'agafés la Gestapo alemana a França, quan està exiliat, abans que quan ho van agafar per vindre cap aquí, va haver unes converses, les últimes converses que va tindre el seu amic Joan Maria Lladó, que referia a la gent aquesta que era un dels patiments seu, que era la gent que van tindre que marxar del nostre país per la guerra, per les circumstàncies que hi havia en aquell moment, una miqueta el que està passant ara, que estem vivint ara aquí a Europa també una miqueta, i que vam, aquesta gent que tenien pues, els camps de concentració, per dir-ho d'alguna manera, o aquests camps de refugiats que tenien aquests catalans que vivien allí. Ell, en aquesta conversa que va tindre amb el seu amic, hi ha unes paraules que a mi em van omplir una miqueta del seu sentiment, no? Que ell diu que som persones dignes, que hem lluitat per un ideal, que hem estat vençuts per la força de les armes, però que no hem perdut ni podem perdre la dignitat i l'esperança. Jo crec que després de 50 anys aquestes paraules tenen el seu sentit
I ara pues, que tenim un moment històric per tots nosaltres, que és un moment que decisiu aquest mes de setembre del nostre futur, de cap a on volem anar, un futur que evidentment espero que passi el que jo m'agradaria que passés i que fóssim un país que haurem de treballar i tots, els que, diguem, els que estiguem d'acord, els que no estiguem d'acord, els que dubtem, que entre tots haurem de crear aquest nou país que volem ser d'una Europa pròspera, un país que volem tirar endavant i un país ple de futur. Jo crec que això és el que hem d'intentar i aquestes paraules del president ens ha d'omplir aquesta esperança, aquesta dignitat que tenim com a país, com a poble, en una història, en un traçat que tenim molt important i que és molt important de seguir les paraules del nostre president i en memòria també de totes les persones que al llarg de 300 anys han buscat les llibertats del nostre poble, que moltes vegades les han intentat, però també nosaltres també les hem perdut a vegades nosaltres mateixos. No? Penso que ara recorreguem una miqueta a la història, que veiem que tenim una altra oportunitat i que ara no la podem perdre. Res més, donar-vos moltes gràcies per estar aquí, per dignificar una miqueta la figura del nostre president, del president de tots nosaltres, molt especial de l'Urgell, de la nostra comarca, ens sentim molt orgullosos i, evidentment, com va dir les seves últimes paraules, per Catalunya. Moltes gràcies a tots.